La Gemma, que es declara deixeble de Jordi Aligué, ha il·lustrat diversos llibres per a nens i joves. A l'exposició hi podem trobar una mostra del que ha estat la seva trajectòria fins ara. La meva trajectòria ha estat allò molt llarga, però sí, és tot el que he fet fins ara i poder anar els dos últims anys, segurament. S'hi pot veure la sèrie de cases inspirada en cases de Cardedeu o alguna il·lustració que es va fer servir pel decorat de l'obra de teatre A l'ombra d'un xiprer de la companyia Pura Trezzo. La sèrie de cases és una sèrie que avui m'agradaria publicar per algun dia sobre llibre infantil, i simplement és una sèrie de cases que volia que fossin diferents, que cadascuna expliqués una història, i estan inspirades en cases de Cardedeu. Els últims 5 mesos han estat potser els més intensos, perquè és quan he començat a editar i és quan he rebut els dos únics encàrrecs en el moment que he tingut com a il·lustradora allò pagada i formada, diguem. Ensenyar i m'agrada molt, i sobretot aprens moltíssim, perquè a vegades se'ls acudeixen coses als nens que tu ni pensaries, i sobretot que a part de que et dona molt més de menjar que no pas il·lustrar, desgraciadament, doncs m'agrada més il·lustrar, però. I m'agrada molt el teatre, el que és l'escenografia. De fet, vaig començar escenografia al setembre, ho vaig deixar perquè vaig pensar que era absurd fer una cosa que em donava els mateixos ingressos, diguem, que la il·lustració, quan m'agrada més la il·lustració, així que ho vaig deixar. Però seguim fent teatre amateur, diguem. Properament la podrem trobar fent un taller d'il·lustració per a joves a la fusteria. La vida és un principi, un nus i un desenllaç.